Bon dia. Si us hi sembla, donem ja l'hora. Comencem l'acte d'inauguració. En primer lloc, bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí i gràcies especialment també al director del Servei Català de la Salut, que em sembla que va ser un Nadal, li vaig proposar venir, va dir que sí, i jo que estava acostumat que els directors els hi costa a vegades, les seves agendes són molt complicades, però ell ha fet el possible per poder estar avui aquí. Per tant, gràcies. Avui és la tercera jornada dels EARS, però aquest any la jornada dels EARS té un component una mica especial, perquè complim 10 anys des que el Servei Català de la Salut, l'any 2008-2009, ens va proposar tirar endavant aquest servei, que era un servei que tenia que reunir la característica que tenia que ser un servei de suport a l'atenció primària, perquè estem parlant d'atenció primària en àmbit global, però que tenia que tenir també una característica que era per primera vegada, de forma ja ordenada, entrant a l'àmbit residencial, que sempre havia estat un àmbit complicat des del punt de vista de salut a l'hora d'entrar amb la gent que hi havia a les residències. Ja sé que 10 anys no és ni la majoria d'edat, però han estat 10 anys complicats, han estat 10 anys d'usos, i ens ha semblat que valia la pena una miqueta de reconeixement, que ens el mereixíem tots i que era una oportunitat per poder-ho fer. Posant una miqueta en context per què van néixer els EARS, explicar, suposo que ho sap quasi tothom, però els que no ho saben, l'any 2008 el Servei Català de la Salut ja havia finalitzat la reforma de l'atenció primària i ens va fer una proposta, ens va combinar a que la prestació d'atenció primària tenia que deixar-se de fer des del que llavors eren entitats col·laboradores de l'Institut Català de la Salut i de la Sanitat Pública, i en el cas de Mutuam tenia tota la xarxa dels antics pensionistes del tèxtil, passar-ho a l'àmbit de les àrees bàsiques de salut, a l'àmbit i al model en què ens havíem dotat en el país. El que va ser una amenaça, perquè clar, això posava en risc la continuïtat de l'entitat, vam intentar des del primer moment transformar-ho en una oportunitat. I aquí he de dir que el Servei Català de la Salut i la Regió Sanitària de Barcelona i el Consorci Sanitari de Barcelona es van posar des del primer moment també a ajudar-nos en aquesta etapa per construir una miqueta en què podíem reconvertir-nos, en què podíem fer una activitat. La nostra especialitat estava molt centrada en l'atenció a la gent gran, tant residencial com sociosanitària, que dins d'aquest àmbit podíem entrar. I aquest va ser el naixement dels EARS, ara fa 10 anys. Com sempre, jo crec que és just ser i honest reconèixer les persones i els mèrits. I jo voldria en aquest moment també agrair-li al doctor Guarga les facilitats que ens va donar en aquell moment i la feina que va fer des del Consorci de Barcelona per poder arribar a construir els EARS. Com deia fa un moment, va ser una oportunitat i vam fer un exercici d'això que es diu ara de la resiliència. Vam reconvertir una empresa, una entitat que estava molt orientada a la part d'internament i sobretot a l'atenció primària. Teníem 80.000 o 70.000 assegurats d'atenció primària, ubicats per tot el territori de Catalunya. Per tant, vol dir que es va tenir que fer un exercici, no es va poder fer en un any, es va tenir que fer en un període llarg de temps, però finalment es va poder assolir. A mi sempre m'ha agradat dir que sense saber-ho estàvem posant la primera llavor del que tenia que ser un espai col·laboratiu entre serveis socials i salut, perquè l'àmbit de la residència és òbviament un àmbit de serveis socials, però a l'espai de salut de la residència i des del punt de vista del progressiu envelliment que hi ha anat havent de la població, de la comorbilitat, etc., requeria i requereix
que tingui una atenció específica. Ara es parla molt de l'espai col·laboratiu entre serveis socials i salut. Jo crec que en aquell moment, sense saber-ho, vam posar una primera llavor d'aquest model. Ara, si ens en anem al Pla de Salut, o ens en anem al PPAC, o ens en anem a l'Estratègia Nacional per l'Atenció Primària i Salut Comunitària, o ens en anem al Pla Nacional d'Urgències, en tots llocs surt a l'espai aquest col·laboratiu entre salut i serveis socials. Però en aquell moment, quan vam començar, evidentment, no en teníem ni la més remota idea que això podia acabar anant per aquí. El que sí que teníem clar és que hi havia una necessitat, i que hi havia una necessitat i un espai que s'havia de cobrir. Bé, jo, aprofitant que hi ha el director, també vull fer una falca, vull elevar una miqueta de l'àmbit dels EARs i vull fer una falca, aprofitant que està el director, com a sector, com a serveis sociosanitaris i com a sector sociosanitari. En els darrers anys estem visquent un canvi, jo no sé si és un canvi de paradigma o no, no sé si és un model disruptiu o no, però el que és real és que estem visquent un canvi des del model d'atenció a la gent gran i a les necessitats de la gent gran. Els models que ens valien fa 10, 15, 20 anys no són els mateixos que ens valen en aquest moment. I ens hem de preparar per això. Ens hem de preparar per això perquè tenim el deure i l'obligació de cuidar amb un sector de la població que té molta fragilitat i, per tant, jo crec que aquí hi hem d'esmerçar esforços. Quan parlem d'envelliment o de complexitat o comorbilitat o dependència o fragilitat són paraules, però quan les juntem totes generen un còctel que o l'abordem amb una visió de progrés i de futur o tindrem seriosos problemes. I jo crec que el sector sociosanitari en aquest sentit ha fet un esforç i està ben preparat per afrontar aquest repte. Històricament en el sector sociosanitari, i jo crec que encara hi ha algú que encara li diu que el sector sociosanitari és el drenatge del sistema de l'atenció especialitzada. La paraula drenatge, tu també ets metge, saps què vol dir, vull dir, no és precisament una paraula engrescadora. Nosaltres, com a sociosanitari, no ens agrada que es pensi només en el sociosanitari quan ve el PIUC per ajudar a buidar places d'hospitals d'aguts. Tenim una trajectòria, són un sector molt professional i jo crec que s'ha guanyat i es mereix el reconeixement com a sector, que no només, que també és un tema de recursos, és un tema també de reconeixement. I la prova la tenim quan volem captar professionals i quan volem trobar professionals que tenim serioses dificultats per poder trobar professionals. I com sempre, vull dir, en el sector més fràgil de la població crec que es mereix un dels sectors més potents per poder-li donar resposta a les seves necessitats. Ja tanco el parèntesis i torno a Mutuam. En aquest sentit, només dir-te que la vocació de Mutuam és una vocació d'afrontar els reptes, ho hem demostrat amb la reconversió que hem fet, i que forma part també del nostre ADN aquesta voluntat de servei. Per tant, director, compta amb nosaltres pel que calgui en aquesta etapa. I ara ja aniré acabant, però no volia acabar sense fer un agraïment molt especial a tots els professionals dels EARs, els que hi heu estat i els que esteu, perquè aquesta ha sigut una carrera d'obstacles, de fons, han passat 10 anys i és un relat que heu construït vosaltres. Hi ha molta gent que hi ha col·laborat o que hem pogut posar el nostre gra de sorra, però al final el realment consistent és el dia a dia, és la feina que s'ha fet, és com s'ha anat construint aquest relat. És impossible que em pugui donar a agrair personalment en nom de tots vosaltres, però jo voldria, a través de la Montse Espier, de la Mònica Gómez, de la Rosa Maria Planesa, fer aquest reconeixement i que el traslladeu a tots i cada un dels treballadors dels equips d'atenció residencial. I res més, i per últim també agrair al comitè organitzador, que com sempre ens porta a baqueta, però
aconsegueix que la jornada vagi sempre bé i com segur aquesta també no serà diferent. Res més, gràcies a tots, gràcies per la vostra assistència i li passo la paraula al director del Servei Català de la Salut, el senyor Adrià Comella. Molt bé, bon dia. La veritat és que segurament si hagués volgut tenir un auditori en el qual expressar algunes idees que em ve de gust compartir aquest matí amb vosaltres, difícilment hagués pogut trobar un auditori millor i, per tant, quan el doctor Brossa em va dir escolta, més o menys cap al mes de juny farem una activitat de commemoració dels 10 anys dels EARS des de Mutuam i és una activitat que fem més o menys cada 3 anys, però aquest any és especial perquè en fa 10, m'agradaria que hi vinguessis. Vaig pensar que segurament em trobaria el que avui m'estic trobant, que és un auditori de gent experta en un tema que a mi m'interessa particularment. I ara intentaré explicar per què començo dient això. I abans que res, doncs, gràcies per convidar-m'hi. No només és un plaer, sinó que crec que és una oportunitat justament per expressar-vos algunes idees. Mireu, deixeu-me que us expliqui una visió que en el Servei Català de la Salut hem treballat i que jo intento explicar arreu perquè crec que les històries, els relats, serveixen justament per a resoldre part de les coses que tu has plantejat, Francesc, que és bàsicament posar en l'imaginari col·lectiu allò que com a país o com a sector val la pena, diguem-ne, tenir present i posar-hi focus. I la idea és la següent. Nosaltres, a Catalunya, tenim una capacitat de curar malalties molt i molt complexes, absolutament espectacular. Tenim alguns dels hospitals més importants d'Europa, que vol dir en el fons del món, amb capacitat per resoldre, per diagnosticar i per resoldre malalties molt i molt complexes. Això que en diem el tercerisme, l'alta complexitat, no cal que esmenti cap dels hospitals, perquè tots els coneixeu i també tots coneixeu, diguem-ne, alguns científics de renom a nivell mundial, i que són persones, organitzacions, grups de recerca, institucions hospitalàries, diguem-ne, d'un prestigi conegut i reconegut arreu. Això és un gran actiu que té el sector de la salut a Catalunya, és un gran actiu que té el país, aquesta capacitat de resoldre l'alta complexitat. De fet, un ciutadà que visqui a la nostra terra, jo diria que pràcticament no ha d'agafar un transport per anar cap altre lloc del món per tenir la garantia de ser ben atès sanitàriament, pràcticament amb qualsevol cosa. I això no tots els territoris del món ho poden dir, però sí que n'hi ha alguns que ho tenen igual que nosaltres i són capaços de fer aquestes mateixes solucions d'altíssima complexitat. Però estem a la punta de llança, estem a dalt de tot amb això. Al costat d'això hi ha un gran repte, que és el d'atendre a això que estava explicant en Francesc. La fragilitat, la dependència, la solitud, la morbiditat, un gran grup de persones, centenars de milers de persones en el nostre país, que, diguem-ne, tenen no malalties d'alta complexitat, com les que acabo d'esmentar, també algunes, en alguns casos, però sobretot el que necessiten és molta atenció, molta cura sanitària i social. I aquest altre element, aquesta altra necessitat que té de salut el territori, no hi ha cap altre país del món que la tingui ben resolta. Així com la complexitat hi ha països molt punters i que són capaços de fer coses extraordinàries, i nosaltres també, amb la qüestió, diguem-ne, de l'envelliment, de la fragilitat, no hi ha massa ningú que pugui presumir de tenir ben endreçat, ben resolt, amb seguretat, aquesta necessitat de la seva població. I quina és la nostra visió? La nostra visió és que si som capaços, en aquest territori de 7 milions i mig d'habitants, de poder resoldre la més alta complexitat i alhora resoldre molt i molt bé
tota la qüestió molt prevalent d'aquest grup de persones que englobem sota el concepte aquest de l'envelliment, de la cronicitat, de la dependència, de la fragilitat, per fer anar els mateixos termes que feies anar tu. Si som capaços d'això, resoldre-ho bé, alta complexitat amb aquesta quotidianitat de les persones grans més dependents, si som capaços de resoldre això bé, serem un dels millors llocs del planeta per viure des d'un punt de vista de la salut i del suport social. I la visió és potent perquè és realista. Si algun lloc del món pot aspirar a això, segurament n'hi ha diversos, però nosaltres també en som un, igual que ho som en l'àmbit de l'altíssima complexitat, en l'àmbit de la cronicitat, en l'àmbit de l'envelliment, segur que som també un dels llocs del món en el qual poden passar coses extraordinàries. I aquesta visió que tenim des del Servei Català de la Salut l'hem posat com a visió objectiva, com a gran objectiu del nostre pla d'acció del 19 i del 20. En el 19 i en el 20 no culminarem totes les accions que s'han de fer per aconseguir això, òbviament. Però en el 19 i en el 20 aspirem a situar aquestes idees en les ments dels principals actors del sector de la salut, del sector social i, diria, dels principals actors polítics que hi hagin en el país. Perquè si per alguna cosa val la pena treballar és per aquest tipus de coses. No dic només per aquesta cosa. Hi ha moltes coses per les quals val la pena treballar, però també per idees com aquestes. I això us ho diu el director del Servei Català de la Salut, ho diu aquí i ho diu arreu. No ho diu aquí perquè sigui un entorn en el qual aquest missatge pugui ser més entès i més compartit i més desitjat fins i tot. Ho explico en l'atenció primària, ho explico en l'atenció especialitzada, ho explico en els recursos humans i ho explico en tots els àmbits de govern en els quals tinc ocasió de fer-ho. Perquè les coses passin necessiten un temps de que la gent ens les anem creient i que compartim un cert relat, que compartim la qüestió del començament, la visió, la necessitat de remar en unes determinades direccions. Aquesta és la nostra visió i en aquesta visió un auditori com aquest hi encaixa perfecte, com un guà. Perquè vosaltres veniu d'una història de 10 anys de fer acció, ja no pla d'acció, sinó acció, dia a dia, sobre aquest públic, inventant coses, superant traves, proposant noves estratègies, animant-vos cada dia i, d'alguna manera, fent camí, obrint camí. I ens caldrà moltes organitzacions, i ens caldrà molta tenacitat, i ens caldran moltes bones idees perquè aquesta visió que intento transmetre-us acabi sent una realitat. I, per tant, que hi hagi una empresa que fa 10 anys, d'alguna manera, que té èxit en aquesta direcció, en aquest camí, doncs, òbviament, ens ha d'inspirar i ens ha de donar força a tots, en tot el sector sanitari, en el sector social, per a aconseguir fer aquesta ruta i anar-la culminant. Aquest és un tema que no té final. És com lo de l'accessibilitat, és com, diguem-ne, les percepcions en relació a la salut dels propis ciutadans. No tenen final. És un camí que no té final. Però no tenim massa dubte de que en l'alta complexitat, com us deia, som molt potents i, a més, tampoc no tenim massa dubte de que tenim la intenció de seguir sent-ho en el futur. Això a vegades ens comporta restriccions pressupostàries, neguits, problemes, però no hi renunciarem a l'alta complexitat. Doncs es tracta exactament del mateix. Hem d'atrapar les necessitats de la cronicitat i no hi hem de renunciar mai més. I ens requerirà, diguem-ne, segurament transformació tot això. Ens requerirà una transformació molt i molt important. I jo la situaria a 2 nivells. Un, a la relació entre l'àmbit de la salut i l'àmbit social i l'altre dins del propi àmbit de la salut. La relació entre el món de l'atenció social i de l'atenció sociosanitària i de l'atenció sanitària sempre, diguem-ne, ha estat, m'imagino, més o menys complexa. És per això també que jo intento explicar arreu aquesta visió, perquè
tothom prenguem consciència de que efectivament val la pena treballar-hi amb aquestes visions de manera col·lectiva, sumant els diferents actors que tenen coses a dir en relació amb això. Res és fàcil ni sobretot és ràpid, però vull donar-vos un missatge de confiança. Crec que comencem, diguem-ne, a parlar molt el mateix llenguatge de les persones que estem portant tot aquest tema. I jo tinc la confiança de que això es anirà materialitzant, a poc, es anirà materialitzant amb accions concretes. L'altre dia dèiem, home, en el pla d'acció hi tenim un element que és claríssim, que va en aquesta direcció que us estic dient, que és potenciar l'atenció primària, per un costat, però també l'atenció primària, l'atenció a la comunitat, però també al costat d'això, i com a repte principal d'aquests propers anys, desenvolupar tant com puguem això que en diem l'atenció intermèdia. I dins d'aquest capítol, si m'ho permeteu, l'enfocament, una altra mirada, tornar a mirar com és l'atenció a la salut que fem a les residències. I en aquest sentit, us haurem de demanar ajuda i us la demanarem i estem convençuts que ens l'oferireu i que el fet de tenir 10 anys d'història, de bagatge, d'èxit, és un bon moment per a seguir treballant, però fer una certa pausa i per enraonar-ho junts, tot això, Francesc, les empreses com la vostra amb nosaltres, per enraonar-ho junts per veure quins són els propers passos que hem de fer. Quines són les noves etapes que hem de consumir junts en aquest camí de visió de posar la cronicitat i posar l'envelliment d'una forma clara, contundent, en el full de ruta de l'acció social, de l'acció política del govern de la Generalitat. I quan fem aquesta mirada, el fet de comptar amb experiències i exitoses com la vostra dona molta confiança i permet tenir unes bases per seguir encertant amb el que s'ha de fer amb tot això. I per tant us demanarem aquesta complicitat i tindreu també la nostra amb les coses que heu d'anar fent. Dèiem, volem desenvolupar al màxim l'atenció intermèdia, no per una qüestió de drenatge, sinó per una qüestió de capturar la visió que us estic oferint. Jo no veig l'atenció intermèdia com un drenatge dels hospitals d'aguts. Clar que ho és en determinats períodes, l'atenció intermèdia en determinats equipaments, però no es tracta d'això. Es tracta de tenir els equipaments que toquen en funció de les necessitats socials que són diferents que tenim. I l'alta complexitat necessita un hospital d'aguts, la convalescència tranquil·la que necessita un entorn sanitari proper necessita un hospital comarcal que ha de tenir una cartera de serveis diferent, específica, molt pensada per la necessitat en aquell moment de la persona. I l'atenció sociosanitària necessita un equipament específic dedicat, no per drenar, no per derivar, sinó segurament en part per això, però sobretot per capturar la visió de com atrapem el repte de la cronicitat, el repte de l'envelliment. I la mirada sobre les residències, que és una mica, en part, un dels vostres core business, també requerirà un repensament a fons. Ens amoïna una mica, i us ho dic també com a repte i perquè hi penseu, com treballem dins de les residències. Què hi fem exactament? Què hi fem des d'un punt de vista tant residencial com des d'un punt de vista sanitari. I val la pena, en aquesta etapa, després de 10 anys i després que des del servei s'us oferirà, tant com puguem, una oportunitat de fer un gran pas endavant amb tot això perquè al país li convé, que repensem, que mirem com hi actuem i que siguem crítics amb el que hi fem. I que si hi ha elements de les nostres actuacions que els hem d'abandonar perquè tenim alternatives de relació amb aquells usuaris, amb aquelles persones grans a les que han fet fins ara, siguem valents i ho fem. Que sortegem els elements que hagin de ser sortejats, que els superem. No ens conformem perquè, diguem-ne, el gran repte del conjunt, igual de l'alta complexitat que el de la cronicitat, és el tema de la sostenibilitat. És el tema de la sostenibilitat. I aquí entrarem molt aviat en debats de tipus molt ètic, fins i tot. Com la posada en marxa que estem preparant de l'Observatori de la Mort i d'alguna forma com fem els finals de vida i perquè apostem, si apostem més per allò que és conegut com l'acarnissament terapèutic o apostem més per allò que
té més d'humanista. I això són debats que amb calma, que amb paciència, ens els hem d'anar posant davant dels ulls. Perquè tenim una enorme responsabilitat en relació amb els nostres conciutadans, amb tot això, de fer-ho bé i de poder seguir fent-ho a futur. I a mi sempre m'agrada acabar això amb una idea, que és nosaltres som els usuaris del servei que produïm avui. Nosaltres som els usuaris de demà del servei que avui estem produint i de com el definim. Pensem-hi bé amb això, perquè sembla que nosaltres mai hem d'estar malalts, ni mai hem d'estar en una residència. I ara, i en cap altre moment de la història, tindrem l'oportunitat, i tenim l'oportunitat, de definir com volem que sigui el nostre futur amb tot això. I hem de pensar que cadascuna de les decisions que prenem l'estem prenent en realitat no pels nostres usuaris, no pels nostres pacients, sinó per nosaltres. Nosaltres no som més importants que els pacients. No som més importants que els nostres ciutadans dels quals prestem servei. Però de vegades una interpel·lació molt en el sistema límbic, diguem-ne, ens funciona també, per veure com prenem les decisions. Estic molt agraït, estic molt content de compartir aquesta estona amb vosaltres. Confio que el que us explico us serveixi per tenir una dosi extra, si cal, de confiança en la vostra feina, en la feina de la vostra organització. El nostre compromís amb vosaltres és ferm, porta 10 anys i ho seguirà a futur, perquè el sistema necessita d'aquest tipus d'organitzacions per capturar aquesta visió que us estic explicant. I ens costarà més, ens costarà menys, tindrem dificultats, però aquesta visió, la de posar l'alta complexitat i la cronicitat a un nivell molt semblant, perquè anem a públics, tots ells, ciutadans de Catalunya, que tenen confiança en nosaltres i en les nostres decisions, no l'abandonarem. I us necessitarem molt en aquest camí. Per tant, celebreu-ho, seguiu creixent, seguiu ajudant-nos i us seguirem ajudant. Que tingueu una bona jornada i molt bon dia.